Hola, nenes i nens. Avui us explicaré un conte molt antic, Pico Pico i Pica Pica, i jo l'he adaptat a la meva manera. Era una vegada dos germanets i tenien només la mare. I la mare tenia que treballar molt per poder-los cuidar i que poguessin anar a l'escola. I a vegades els tenia que deixar sols a casa. I els hi va dir: Pico Pico, Pica Pica, escolteu-me. La mama ara se'n va a comprar, però he posat una olla molt gran al foc i no vull que us apropeu, perquè podríeu tropeçar i us podríeu fer molt de mal. I el Pico Pico i la Pica Pica van dir: Mama, tranquil·la, no et farem cas, no et preocupis. Vés a comprar, que estarem bé. I la mare se'n va anar. I amb aquestes, que el Pico Pico veu que la seva germaneta, que era molt tremenda, anava cap a la cuina i li va dir: Pica Pica, què fas? No ha dit la mare que no miris l'olla? Diu: Pico Pico, és que tinc molta gana i vull veure el que hi ha. No vagis. I amb aquestes, que el Pico Pico, quan va anar a la cuina per buscar la seva germana havia tropeçat i havia caigut a dins de l'olla, que era una nena molt petita i l'olla era molt gran. El Pico Pico, quan va veure que la seva germana havia caigut dins l'olla, va començar a plorar i a plorar i a plorar. I vinga a plorar. I amb això, que va passar un ocellet pel costat del Pico Pico i li va dir: Pico Pico, per què plores? Ai, ocellet, mira, és que la Pica Pica ha caigut dins l'olla i la Pica Pica s'esgarra i plora. I l'ocellet, per consolar-lo, va dir: Pues jo em trauré el piquet. Pof! Es va treure el piquet. I aleshores el Pico Pico, quan va veure que l'ocellet també s'havia tret el piquet, encara plorava més. Ai! Ui! Vinga a plorar. De sobte va passar la figuera pel costat de casa i li va dir: Pico Pico, per què estàs plorant? Ai, figuereta, el que m'està passant. Mira, la Pica Pica ha caigut dins l'olla, lo Pico Pico s'esgarra i plora, l'ocellet s'ha tret lo piquet. Ui! Ah, sí, va dir la figuereta, pues jo em tallaré les branques. Pum, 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 pum. I totes les branques van caure. Mare meva, el Pico Pico encara tenia més pena i començava a plorar i cada vegada més fort i més fort. I de sobte va passar la font. Li va dir: Pico Pico, per què plores? Ai, mira el que m'està passant. La Pica Pica ha caigut dins l'olla, lo Pico Pico s'esgarra i plora, l'ocellet s'ha tret lo piquet, la figuereta les rames. I aleshores la font va dir: Ah, sí? Pues jo em secaré. De sobte, blup, es va quedar sense aigua la font. I, evidentment, el Pico Pico tenia més pena. Vinga a plorar, vinga a plorar. I de sobte va passar el bou. Pico Pico, per què plores? Ai, bou, mira el que m'està passant. Ai, la figuereta, ai, la Pica Pica ha caigut dins l'olla. Lo Pico Pico s'esgarra i plora. L'ocellet s'ha tret lo piquet, la figuereta les rames, la font s'ha secat. I estic molt trist, molt trist. Diu: Ah, sí, doncs jo em trauré les banyes.
fo, fo, i es va treure les banyes al bou. Mare meva, cada vegada més trist el Pico. De sobte van passar les filles del rei, totes contentes, i li van dir: «Ai, pobret, però què et passa, Pico, quin desconsol que tens? Ai, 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 mireu què m'està passant, mira, la Pica que ha caigut dins l'olla, lo Pico s'esgarra i plora, l'ocellet s'ha tret lo piqué, la figuereta la rama, la font s'ha secat, el bou s'ha tret les banyes. No sé què fer. Ai, pobret, el Pico, doncs nosaltres no saps què farem? Trencarem cantes i cantarilletes. I van trencar totes cantes que portaven per anar a la font. I bueno, doncs, evidentment, el Pico més plorant. I de sobte passa la reina i li va dir: Pico, per què plores, fill meu? Ai, reina, mira, la Pica ha caigut dins l'olla, lo Pico s'esgarra i plora, i l'ocellet s'ha tret lo piquet, la figuereta les rames, la font s'ha secat, el bou s'ha tret les banyes, i les filles del rei han trencat cantes i cantarilletes. I va dir: ah, sí? Pues jo m'esgarraré lo vestit. I va agafar i es va esgarrar lo vestit. Ui, el Pico cada vegada plorava més i plorava més i plorava més. I amb aquestes, què passa el rei? Pum, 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 pum. I va dir: Pico, per què plores? Ai, rei, mira què m'ha passat. La Pica ha caigut dins l'olla, lo Pico s'esgarra i plora, l'ocellet s'ha tret lo piquet, la figuereta les rames, la font s'ha secat, el bou s'ha tret les banyes. Les filles teves s'han trencat cantes i cantarilletes i la reina s'ha esgarrat lo vestit. Ui, ja no sé què fer, estic molt preocupat. Ah, sí? Doncs jo em trauré un ull. I va agafar i es va treure un ull al rei. Bum! Ostres, el que va passar, Déu meu! El rei s'ha tret un ull. Imagineu com plorava. I més, i més, i més. I aleshores passa un senyor amb un cistell i diu: Pico, què et passa? Per què plores tant i tant? Ai, senyor, miri què m'ha passat. Ai, la Pica ha caigut dins l'olla, lo Pico s'esgarra i plora, i l'ocellet s'ha tret el piquet, la figuereta, les rames, la font s'ha secat, el bou s'ha tret les banyes, les filles del rei han trencat cantes i cantarilletes, i la reina s'ha tret lo vestit i el rei s'ha tret un ull. Diu: ah, sí? Doncs jo em ficaré un rave al cul. I es va ficar un rave al cul perquè portava tot el cistell ple de raves. De sobte, el Pico estava desconsolat i es va dormir. I va vindre la fada i el va tocar amb la seva vareta màgica. I li va dir: què et passa, Pico, que et veig molt desconsolat? Ai, fada, mira què m'ha passat, la meva germaneta. La Pica ha caigut dins l'olla, lo Pico s'esgarra i plora, l'ocellet s'ha tret lo piquet, la figuereta les rames, la font s'ha secat, el bou s'ha tret les banyes, les filles del rei han trencat cantes i cantarilletes, la reina s'ha esgarrat lo vestit, el rei s'ha tret un ull, i un senyor que venia a raves s'ha ficat un rave al cul. I no parava de plorar. I la fada va dir: mira, Pico, ja veig que ets molt bo i per això tots han volgut patir una mica perquè vegis que t'estimen molt. Però jo, com veig que tots sou tan bons i us ajudeu, us ajudaré jo a vosaltres.
I de sobte va agafar la vareta màgica, se'n va anar a l'olla i va fer pum! I va sortir la pica-pica de l'olla. Després a l'ocellet, pam! Li va créixer el piquet. La figuereta, pam! Li van créixer les rames. A la font li va brotar aigua. Al bou li van créixer les banyes. Les filles del rei, els cantis i cantarilletes, se li van construir tots i li van quedar com nous. La reina, el vestit, se li va cosir tot. Al rei se li va tornar l'ull al seu lloc. I el senyor del rave, li feia molt de mal, Se li va treure de cop, pam! I tots van començar a riure i a cantar i a estimar-se. I de sobte va vindre la mare del Pico-Pico i la Pica-Pica. I va veure que s'havia fet una festa. I ella, quan va veure que els seus fills estaven bé, també es va posar contenta i a ballar amb tots i a ser molt feliços. I aquest conte s'ha acabat. Espero que us hagi agradat.